proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Temps era temps. Resulta que anaves per algun d'aquells pobles al voltant de Montserrat i deies, mira que me'n vaig a Montserrat, i tothom deia, oi, Montserrat a Marganell, Montserrat a Marganell i Montserrat a Marganell. I tu, jo, vaja, no sabia pas de què anava. Temps era temps, els vells, encara n'hi hauria algun que se'n recordaria d'això, d'aquesta petita frase. I resulta que té un origen ben clar. Marganell és un poble molt petit de la rodalia de Montserrat. Igual que també hi ha Olesa i que hi ha el Bruc, aquí hi ha altres pobles, també al voltant de Montserrat. Doncs bé, encara més temps enrere, resulta que diuen i expliquen que la muntanya de Montserrat no hi era pas. En el seu lloc hi havia una plana grossa, gran, on tothom hi tenia conreus. La terra era fèrtil i tothom, mira, hi treballava. Ah, amigo. Resulta que un dia al matí, quan es van llevar per anar cap al conreu, resulta que els conreus ja no hi eren. En allà mateix, entremig de tots aquells pobles, hi havia començat a créixer... Bé, aquella nit hi havia crescut i ja hi era tota sencera la muntanya de Montserrat. Tota grossa, alta, amb tot... Bé, tal com és ara, en una nit diuen que es va fer. Esclar, tothom es va esglaiar molt, però molt, eh? Vés a saber qui l'havia portada, si el cel, si l'infern, vés a saber d'on és que havia sortit aquella muntanya. Tothom li feia por, tothom li feia basarda a entrar-hi, mirar-s'ho, anar al capdamunt. Ai, què ens hi trobarem? Després d'un temps de sorpresa i d'aquesta por que us dic, escolta'm, la muntanya era molt llaminera i tothom la volia. Tots els pobles van pensar, doncs mira, aquesta muntanya serà del meu poble. I els d'Olesa es queixaven de que els altres també la volien. I els del Bruc, i els d'aquí, i els d'allà. De tots els pobles en sortien savis amb ple de raons que feien valer perquè la muntanya fos del seu poble. Com que tothom ho volia, resulta que es varen reunir gent espavilada de cada poble just en un indret, per decidir de qui havia de ser la muntanya. Hi havia gent de per tot arreu, els més savis, els més espavilats, els més enraonadors, els que parlaven més mirant de no deixar parlar als altres, que d'aquests encara n'hi ha avui en dia. I també hi havia un representant del poblet més petit de la rodalia de Montserrat, del poblet de Marganell. Era un de sol, no era gaire xerraire, però és que era el més xerraire d'aquell poble. Però és que no n'era gaire comparat amb els altres. I és clar, com que no n'era massa, a l'hora de discutir, ell va quedar allà assegut i callat, anant mirant tots els altres, que tothom donava les seves raons, i les feia valer, i les cridava. I després de ple d'estona de cridòria, vet aquí que entremig de tant desvalot es va sentir la veu d'aquell home que finalment es va aixecar i va dir... Marganell! Montserrat per ell! La gent va quedar així, amatent. Què ha passat? I ho va tornar a dir, amb veu una miqueta més fluixeta. Marganell! Montserrat per ell! La gent no va saber d'on havia vingut aquesta veu. No va endevinar que l'havia dit aquell home de Marganell. No. La gent es va pensar que era una veu que havia vingut del cel. I varen atinar-hi que Marganell era el poblet més petitó. I varen pensar... Doncs escolta, si el cel així ho mana, ho farem. I que aquesta gran muntanya sigui pel poble més petit, que potser així es compensa. Ja té raó, hi ha la veu divina. I entre tots, varen resoldre que la muntanya de Montserrat, en la major part, vaja, que el tros més gros de la muntanya de Montserrat fos pel terme municipal de Marganell. I així és, com Montserrat, la majoria de la muntanya de Montserrat, és de Marganell. I diu la llegenda que és per aquest motiu. Jo què sé... Potser sí que va ser... On... Bé, la cosa és aquesta.